L'actual edifici on s'allotja l'escola taller es reconvertirà en el centre cívic del barri del Castell. Aquest nou equipament es farà dins del Pla Integral de Millora d'aquest barri de Malgrat de Mar, amb els recursos provinents de la Llei de Barris. En el marc d'un procés participatiu, els veïns van decidir que els feia falta un centre cívic i van considerar oportú que es fes aprofitant aquesta estructura ja existent. Després es va convocar un concurs públic per triar els arquitectes que el durien a terme. Aquest dimecres al vespre, l'empresa guanyadora del concurs ha presentat l'avantprojecte del nou equipament davant una desena de veïns del barri i de membres d'associacions, de l'equip de govern i de l'oposició. Es tracta d'una proposta que encara pot variar força, entre altres motius per les modificacions que es puguin proposar. L'avantprojecte contempla que el centre cívic compti amb unes escales mecàniques i una rampa en zig-zag perquè s'hi pugui pujar fàcilment des de la banda del Parc Francesc Macià. Des del centre del poble s'hi podrà accedir amb l'ascensor inclinat pendent de construir-se i travessant després el Parc del Castell. Per la banda del Castell, l'edifici serà d'una sola planta, amb parets i teulat blanc. Després baixarà 2 nivells aprofitant la pendent del carrer Riu Segre amb un teulat translúcid i una pèrgola oberta que connecti amb la zona enjardinada. S'ha plantejat realment com a doble joc, primer per no impactar referent al castell per la banda que dona mar, però sí que ens sembla maco que des del parc que tingui una referència de que hi ha un centre on la gent es pugui trobar, on la gent hi pugui trobar coses, activitats i que sigui social. I també que sàpiguen de seguida que és un pas per anar a l'altra banda de la zona de Malgrat. L'edifici bàsicament mira des de dalt de tota la plaça cap al mar i des de baix cap al parc, de manera que els laterals són més aviat neutres. A la vegada també hem fet una façana molt neutra en el carrer del Segre per evitar-nos precisament que el pas de la gent, com que això estem dient que atraurà més gent, doncs que el pas de la gent passant per allà amb les escales mecàniques o per la rampa pugui sobretot alterar una tranquil·litat que tenen ara. I llavors, per tant, aquesta nova seu, aquest nou centre, que serà un pol d'atracció i de ròtula cap a l'altre cantó, que no afecti a la vida quotidiana dels veïns. I també la forma amb corba també intentes que tingui un mínim impacte i que, per tant, segueixin gaudint del màxim de l'assolejament i de les vistes. Una de les coses principals ha estat aplicar mesures energètiques i sostenibilitat, molt amb sistemes passius, que vol dir aprofitant el terreny, aprofitant el que ja hi ha construït i ser molt econòmics en aquest aspecte. Tal com estarà plantejat amb l'ascensor, les escales i tot, tothom ho tindrà perfecte. I per la part dels avis d'aquí de la Verneda no era el mateix venir aquí al costat de casa per dir alguna cosa que baixar a Campassol o a l'altra punta. Una persona de 80 i pico d'anys no baixarà a Campassol. Si no la portes o el que sigui d'aquesta manera, millor caminant una mica. O sigui, el que era el castell, sobretot la Verneda, necessitaven el casal aquest. El que ja és inamovible és els serveis que oferirà aquest centre cívic. Els veïns van decidir què hi volien i els arquitectes proposen que s'ubiqui de la següent manera. A la planta 0, la que va sobre la plaça, hi aniria la recepció, les oficines, el casal per a la gent gran i les sales per a les associacions. A la menys 1, la sala polivalent i el magatzem. I a la menys 2, l'espai per a joves, el taller i l'aula de formació, el telecentre, els boxes pensats perquè hi puguin assajar grups musicals, el bar, la terrassa i el jardí.